Avui és barret o és salacot? Barret. Barret. El bigoti sempre. Sí, el bigoti no, fa molt temps que no l'ha fet. O sigui. No, ara ja s'ha emblanquit aquest bigoti, eh? No, ara no, ja fa algun temps. Ja m'agradaria que fos ara. Però que fos ara, temps. Eh? Sí, sí, molt sí. Bé. Catedràtic de la Universitat Rovira i Virgili i director de l'Institut Català de Paleontologia Humana i Evolució Social. Això ja està inscrit. Sí, està no? Escrit, com diuen ara, a l'ADN. A l'ADN. Sí, però abans d'arribar a ser-ho ja es veia, no?, que hi seria. Es veia, jo penso que si alguna cosa es veia en mi de quan era molt petit era que anava cap aquí. Anava cap aquí. Que malanda, mala cava. M'agrada utilitzar, perquè és la llengua que vulguis utilitzar contínuament. Quin malanda, mala cava. Jo més aviat passava les cabres tirant al monte. També, que jo m'ho he mirat més aviat així. Ja veig que també és molt bona, sí. Aquesta, no?, pensava, però el personatge no malanda, no, eh? Diuen que a més és gran amic, amant i últimament pare, eh? Un rol que li agrada molt exercir. De fet, ens ha portat un llibre que acaba de publicar ara llibres. Es diu L'arqueòleg i el futur i surt amb el nen. Sí. Quants anys té el nen? 3 anys i mig. 3 anys i mig. Això de ser pare ha estat, en un moment de l'evolució personal humana, més aviat tirant cap al tard. El millor experiment que he fet. Sí? Tard, però l'he fet. Ara la mare... Més vale tard que nunca. Sí, això també. Però la mare hi té a veure. La mare hi té a veure molt. Sobretot perquè és molt guapo, eh? No perquè sigui el meu fill, això ho diuen tots els pares. I a la foto, pràcticament, li cau la bava. No pas al nen, eh? Quant temps hem dit que té? 3 anys? 3 anys. I com es diu? Olopta. Que això és el nom d'una població de... La Cerdanya. Es continua definint com a humanista, eh? I continua estudiant l'evolució dels éssers humans al llarg d'aquests 2 milions d'anys. Cada dia amb el mateix interès, o més si és possible. I si haguéssim de dir de quina manera està unit a què, hauríem de dir que hi ha un llaç invisible, però indestructible, que l'uneix al jaciment d'Atapuerca, eh? On busca els orígens de l'ésser humà. I quan realment entens tots els orígens, pots fer que el futur sigui millor? Possiblement no, perquè hem de saber cap a on anem per poder buscar si no els orígens hi han hagut modificacions importants. És a dir, si no tenim consciència de l'espècie cap a on va, molt difícil en el passat trobarem les solucions. Avui al divan, Eudald Carbonell. Take a sad song and make it better. Start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. I Beatles, quin record li porten? Molts records. Va. I aquesta cançó també molts records. Va, estàvem al poble, teníem un club que es deia Club 13. Sí. I aquesta era la cançó dels Amarraus. Sí. O sigui, aquell moment que empenyia. Això mateix, aquell moment que era molt difícil i molt compromès, en què hi havia dues forces que repel·lien o no, depenent de... Era aquell moment dels colzes. Veig que estàs... Home, jo és que he fet moltes entrevistes. I és que l'Eudald Carbonell és de Ribes de Freser, ho diem l'any que va néixer, sí, no? Sí. Del 53. Però ja no hi vivim, a Ribes. No. No, i ara ens n'hem anat cap a més al sud, sí, de Catalunya. Sí, hem anat a Tarragona i després a Burgos. Molt bé, eh? Però aquesta cançó sobretot porta records de joventut. Això vaig triar-ho, no? Molt bé. Moltes cançons m'agraden, però aquesta em porta records. I què li diríem al nen... de cara a la joventut, de cara quan sigui gran. Que no faci el que hem fet nosaltres, sobretot que no agafi el nostre exemple. Quin exemple? Què és el... De conduir la societat cap a un desastre, cap a una falta de confiança personal, cap a la corrupció, cap a tots aquests sistemes que no ens ajudaran. Per tant, sobretot, i li explico molt, que no faci cas dels consells dels grans. Que no faci... Per això és un consell? És una opinió, ja li poso. No, què caram ha de ser una opinió? Això és un consell. No, tracto seriosament, tracto de que
doncs, que tinguin un pensament crític. Jo explico els problemes de la nostra generació, que hem viscut, que hem vist, els que veiem, perquè tinguin alguns arguments per ells, òbviament, de fer-se el seu pensament. Que tinguin un pensament crític. Per arribar a tenir un pensament crític s'ha de tenir molta formació, sí, i s'ha d'haver madurat molt, sí, per no quedar-se, diríem, amb l'efecte d'unes paraules ben entonades o de quatre imatges que ara encara impacten més. Com es pot fer això? Com ho fem amb el nen? Sí, amb un llibre d'autoajuda no. No, s'ha de fer bueno, depèn. A vegades el llibre d'autoajuda, però... obre el camí a la maduració, sí, però, personal. Sí, no dic pas això, però dic que s'ha de fer, com has dit tu abans, pensant. Pensant. És a dir, construint un tipus de societats en què la gent tinguin, no tinguin valors i tinguin consciència. Diu l'Eudald Carbonell, el capitalisme està acabat, anem cap al col·lapse civilitzatori. Per què? Bé, perquè no volem, no deixem estar aquesta forma tan poc evolucionada de relació, que és la pròpia estructura capitalista, i la revolució científico-tècnica farà saltar-ho, o canviem nosaltres o l'evolució ens farà canviar. Encara és comunista, l'Eudald? I tant. Sí, és que tota la vida jo... Em sembla que és l'únic que jo vaig veient, van passant els anys i continua dient que és comunista. Sí. I ara ser comunista, 2014, què significa? Significa més que mai. I ara suposo que amb la situació que vivim al nostre país se'n faran molts més de comunistes. Els que ja ho som... No, de moment el que problema. Es fan són independentistes, eh? Sí, també, també. Què? També, també. I què vol dir ara ser comunista? Un comunista... què pensa, què jo... sent i com distribueix, com crea riquesa, com organitza el món. Clar, el món s'ha d'organitzar d'una manera diferent, això ho estem veient tots, no? Perquè no pot ser que una minoria social disposi de la majoria econòmica i com a conseqüència pugui manipular les relacions entre els humans. És a dir, això, la tendència del final del capitalisme, que és el capitalisme financer, el que hem vist, no? Sí. Que ens han expropiat a les classes mitjanes, les han destruït, les estan aixecant, ha obert els ulls finalment, i en el cas de Catalunya molta d'aquesta gent doncs, ha dirigit els seus energies i impulsos ideològics cap a la independència. Però, esclar, si Catalunya continua sent una Catalunya capitalista, no crec que hi guanyem molt, tampoc. Però, a veure, quan va començar aquesta crisi, el 2008, dèiem, és una crisi tan profunda que ens farà modificar els valors. Mm. Els valors s'han modificat, han passat 6 anys. Mm. S'han modificat realment? El problema, primer, es farà modificar les butxaques, i això ja està passant a tothom. Sí, sí, som més pobres. I serem, i es farà, haurem d'adaptar-nos d'una forma molt diferent. Llavors hi ha dues formes d'adaptació. O fas una revolució, és a dir... O la revolució o l'evolució. O l'evolució ens posarà al seu lloc. És a dir, si tu estàs en desacord amb una situació, o la canvies de veritat, i això vol dir un pensament profund i una acció consistent, o admets que et canviarà, que se t'emportarà... Va, doncs anem per aquí. Aquesta acció consistent i un pensament profund, el veiem ara mateix socialment? Jo penso que, com ho deies abans, com que aquesta no és una crisi conjuntural, sinó que és sistèmica i estructural, sí, probablement faci canviar els valors per consciència. I aquest canvi és el que pot fer que això millori. Per això en el meu fill li parlo de que ve de moltes coses d'aquest tipus que estan lligades a fenòmens que tots hem conegut però que no hi fèiem res, com la pobresa extrema aquí, a fora, com la injustícia, com tot això, que són coses que en parlem sempre contínuament, però que no les veiem fins que et passen a tu o fins que tu estàs molt a prop d'aquesta situació. I això és la nova consciència. I això hi he parlat i he escrit cap a una nova consciència, la consciència que crema, eren els avisos de qui havíem arribat a l'umbral. De tota manera, aquests últims dies, no, amb l'informe d'Oxfam, hem vist que Europa, i especialment a l'estat espanyol, el nivell de desigualtat social és molt gran, però és com si individualment tinguéssim poques eines per lluitar-hi, no? És a dir, aquest Catalunya és un dels països més solidaris del món. Ho veiem a la Marató cada any de TV3 i Catalunya Ràdio, ho veiem en moltes altres accions, però de quina altra manera es pot lluitar des de la posició individual de cadascú contra la desigualtat social? Bueno, des de la posició individual es pot contribuir a generar una consciència col·lectiva. Això és, per mi, la gran aportació nova que pot fer el comunisme a les ecosocietats modernes, als ecosistemes moderns, és entendre això. És a dir, des de la llibertat personal, un pensament col·lectiu, crític, que abasti l'educació, perquè el fonamental és una educació ben feta, crítica, oberta, capaç de transformar les coses i controlar que les coses es transformin. No només pensar-ho, com deies tu, amb unes paraules boniques, amb uns conceptes que les porten a la pràctica. I això passa, òbviament,
a més de la millora col·lectiva, per la millora individual. Molt bé, però per distribuir més equitativament la riquesa n'hi ha d'haver uns que estiguin fent, estiguin arriscant, perquè emprenguin per crear riquesa. Sí. I no dic que un país sigui millor que l'altre, no? Però si te'n vas als Estats Units, el prestigi social d'aquella persona que emprèn, que arrisca, que s'equivoca, cau i torna, és alt. Ja té el prestigi social, no li fa falta que tingui tots els diners. Molt bé, aquí no té prestigi social algú que emprèn. Ha de ser ell un autònom, dos o tres, quatre, si arriba a fer una empresa que n'hi ha en 100, ja se li suposa que serà dolent de mena. Torno a dir que això t'ho he explicat moltes vegades, les empreses que han fet, que una cosa és ser competent i una cosa és competir. Sí. El que han de fer la gent és competent. La gent competent ja no competirà, això. Però si no competeix, diríem, si aquesta gent no competeix, vindrà una altra empresa que se't menjarà el mercat. Si ets competent, no hi ha cap empresa que pugui competir amb tu perquè estàs contínuament canviant. Va molt bé. Ets tan competent que sempre superes a l'altre. És a dir, que la competitivitat seria inherent. La competitivitat no és inherent. La competitivitat és una ficció que s'ha generat per continuar aquesta dinàmica de confrontació de classes socials i de poder i tal. Si tu fas un set competent, si no tinc enveja de que tu fas això i tot això, perquè jo també tinc la meva forma de ser i de pensar i, per tant, és complementari i tal, no es juxtaposa i tal, quin problema hi ha d'haver-hi. Com deies tu abans, que tenen aquesta gent que sí, que són innovadors, que han arriscat molt bé i que ja tenen el prestigi social, perquè et volen tants calés. Tu creus que tenen el prestigi social? Si té el prestigi social algú que té una empresa de 50 persones i que potser té embolics perquè el banc no li deixa diners i no sap com pagar les nòmines, té prestigi social aquest? Si té molt prestigi social i s'hauria de fer comunista. Clar, si no és comunista és molt difícil que ho entengui. Aquesta persona que fa això és un comunista, és una persona que comparteix i s'arrisca per la gent i tal. La petita empresa, això és una vocació de 10 persones o de 15. És una vocació d'integració i de tal. Doncs tot això és el que nosaltres diem. Tota aquesta gent s'ha d'ajudar. Però on està el capital financer? Buscant els diners que els donen amb els pisos o especulant amb els diners d'empreses que juguen amb els terrenys perquè tenen informació privilegiada. Molt bé, però el model que hem vist, per exemple, de les repúbliques soviètiques... No, llavors què? Quin model hi ha? Quin model tenim? Les repúbliques soviètiques no és que el model no estigui molt més ben plantejat. El model està ben plantejat, com sempre discutim. Les persones tenim models molt arcaics que ens fan, a la llarga, que acabem anant cap al mateix lloc. La cabra tira el monte, en aquest cas. Llavors, corregir això ideològicament és molt difícil. Hem d'evolucionar, també n'hem parlat algunes vegades. Moltes vegades, molt bé, molt bé. Però, esclar, estem esperant que en Castro es mori, eh? Mentrestant, mira Cuba. Escolta, què? Cuba és Cuba. Sí, Cuba és Cuba. Sí, i com era abans de Fidel Castro. Sí, sí, però mira que fa d'anys que dura, eh? I aquest també es morirà al llit, eh? Escolta, sí. Vull dir, també es morirà al llit. No garanteix res, diríem, un sistema o l'altre pel que fa al règim de llibertats. Cap persona garanteix res. No hi ha cap persona que pugui garantir res. Ni un règim, ni pugui garantir un canvi social. Cap persona. Tu parles dels líders. Els líders és el pitjor que hi ha. Ah, però tu ets un líder. Tu ets un líder, amic meu. Ja que ho he vist, això escrit que diu l'Eudald. Sí, ell és un líder. És algú que està creant pensament, que pot influir en la modificació del pensament de les altres persones. Clar, algú que empeny, algú que agrupa. Això és un líder. L'Eudald és un líder i es carrega els líders. Sí, no és una contradicció. Sí, és una contradicció. Tota la complexitat que genera contradiccions, i si no tens contradiccions no ets humà. I segona, les coses... Molt bé, això ja t'ho compro, ara parlem dels líders. Som certs contradictoris, molt bé. Contra quins líders està? Contra quins? En realitat, contra tots. Però no pot ser... I estic parlant de l'esquerra, de la dreta, i estic parlant del meu pensament polític i tot. Per què? Parlem del futur, no parlo del passat. Sí, que deies tu, Fidel Castro, tot això. És un passat construït, gent que va fer una revolució, una gent jove que va creure que era injust el seu món i van crear una forma de... I bé, els líders no ens serveixen ja, perquè l'experiència que tenim de tots i de tot, actualment, és una mala experiència. És la reflexió que faig jo, que és no podem fer cas ni continuar projectant el que en el passat ha portat un present com el que tenim. Per tant, si els líders haguessin estat tan interessants i haguessin estat tan bé i haguessin sigut tants, segurament no estarien com estem. Molt bé. Què t'ha canviat el naixement del teu fill? Ja t'ho dic, jo he viscut el naixement del meu fill com una cosa que lliga sentiments i experimentació, perquè per mi
poder experimentar doncs, amb la seva mare, quan t'ho explico contínuament, no? quan va quedar prenyada, quan la cinc canvia set efectiva, veure com canvia, veure com les hormones la fan diferent, com la fan dolça i la fan d'això, veure com es fa gran, com li creixen els pits, com mira les coses, com es prepara perquè la prolactina sigui eficient, com després les descargues d'oxitocina que la faran tranquil·la per ser capaç de resistir la pressió de les nits sense dormir. I això és una meravella d'estar estudiant la naturalesa des de la consciència i des del coneixement. Olopte, abans de proseguir, has de saber que tu ets la conseqüència de la meva relació amb la teva mare. Ets fruit de l'amor, de l'estimació i del respecte entre persones. Ets el resultat de la complementarietat. La recompensa de la singàmia, de la interacció entre un ovòcit i un espermatozou. Tot això que t'explico és biologia elemental per entendre com ens reproduïm els éssers vius. I m'agradaria que fossis un ésser informat i format, un humà al servei dels humans i, per tant, de tota la humanitat. Clar, el que em sobta, a mi, a Eudald Carbonell, és clar, això és com ho explica doncs, un arqueòleg. Però això és el que senten tots els humans. Clar. Avui em sento molt humà, Ara sí, sí, que, sí, sí. Ara m'has fet una... Al contrari, jo... Tots els humans som iguals, no? Sí, sí, sí. T'has vist algun humà diferent? Ara un humà que no s'enfadi, un humà que no renyi, un humà que no rigui, un humà que no disfruti. El que passa és que hi ha petites grans diferències en la intensitat, Això, i la freqüència. Sí, això podríem... I en el funcionament intern de la maquinària, Això és probable, això podríem discutir-ho molt. Però si genèticament són pràcticament idèntics, biològicament vol dir que són molt semblants, tot i que tinguem els ulls de reflex indiferent, o la boca, el nas, o l'alçada, o un cervell, o que tinguem una cultura, que són molt iguals, més del que la gent es pensa. L'arqueòleg i el futur, d'Eudald Carbonell. Això ho has ballat. Home. Què feies? No és per dir-ho, jo era un gran ballador de rock. Oh, si eres, ho ets. No, i tant, que ets un gran... Els meus 60 anys no crec que jo... Que sí, jo crec que sí. Sí, havia ballat al Maddox, havia ballat a les discoteques famoses de l'època. I era una forma extrema de relacionar-me. Relacionaves a través del ball? I lligaves molt? No, tampoc tant. La complexitat del ser humà, els matisos del doctor Carbonell. Aquest Kiri Eleison, amb què connecta cel·lularment? A mi, traiem, Mozart no és només una sensació, és un estat. Un estat. De la mateixa manera que Bach, per mi, és la consistència del meu pensament científic. Estic absolutament integrats en una espècie de pilota, i tant el rèquim com a qualsevol peça, les cantates, les tinc integrades. He llegit desenes de llibres, centenars, escoltant això. He escrit
moltíssimes de les meves, dels meus treballs, perquè en un moment determinat és una fusió dialèctica. És a dir, et fan treure una cosa que tenim els humans a dins i que quan ets capaç de sincronitzar i encaixar, com quan una nau que vola, va a l'estació espacial i fan l'acostament i fan clac. Sí. I llavors s'obre la porta i es connecten dues realitats que han viatjat per l'espai. Doncs això és el que em fa sentir aquest tipus de música. I això que tu ho expliques tan bé i que, Eudald, ho hem sentit tantes vegades, com és que científicament no podem acabar-ho d'explicar? És veritat. Hi ha moltes... tants descobriments que tenim. Què? L'exemple més clar és la gran bogeria d'Einstein per fer la teoria unificada i entendre com les forces dèbils, les electromagnètiques, la gravetat, i tot es podia integrar en una explicació holística. Però la resposta moderna és que probablement hi ha molts universos i que tots funcionen d'una forma diferent. I els molts universos estan dins nostre? O és nosaltres que anem saltant, baixant? Això que estàs baixant... dient és un salt molt, molt interessant, és molt difícil, és molt important el que has dit, sí, probablement. Probablement hi ha molts universos dins nostre. I per això estem reflexant. O sigui, no és nosaltres que anem saltant d'univers en univers, és dins nostre, que ara és com si un el poséssim en primer pla, després l'altre tiréssim enrere i hi haguessin connexions, a més, entre els universos. Jo penso, en el fons, que efectivament tota l'estructura de la vida, que l'estructura física, com els electrons estan rodant en els nuclis i funcionant i que tenen tota una sèrie de dispersions, són molt semblants amb tothom, però no s'associen de la mateixa manera amb tothom. Per això la química de cada cos té una sèrie de modificacions molt petites i per això l'etologia de cada espècie canvia i per això els humans que ja tenim consciència estem influint des de la consciència a la biologia, a la física i a la química. Això és el meu pensament il·lusoista, que n'hem parlat moltes vegades. El pensament il·lusoista. Hauríem d'aprendre'n una miqueta més. Va, Eudald, què és el pensament il·lusoista? És el pensament de l'il·lusoisme, el panpsiquista, és pensar que la matèria i l'energia són dues coses implicades i, per tant, que la consciència està en tot. Tant per això en sempre parlo de la consciència, sí. Tant en la matèria, com en què més? Com en l'energia. Com en l'energia. Que és el mateix. Ja sabeu que de l'Eudald Carbonell una de les fites científiques més destacades són la creació d'un sistema d'anàlisi de la tecnologia prehistòrica anomenat Sistema Lògic Analític i l'estudi del poblament antic de la península ibèrica. El que ara ens estàs dient, de la manera que estàs lligant conceptes, idees, fets, exemples, té a veure amb aquest sistema lògic analític? Probablement, perquè és la meva forma de pensar, no? L'analítica, Aristòtil, per mi ha estat una lectura bàsica a l'analítica quan estudiava i feia la tesi doctoral, perquè era una síntesi del coneixement. Ell va explicar que per aprendre s'ha de descomposar, per tornar a recomposar. I la lògica, que ha sigut tot el pensament que ha articulat fins a arribar a Kant, que en la crítica de la raó pura organitza com funciona la ciència, això està dins, ho tinc al meu cap. Està, com deia abans, inside. I llavors, com és que hi ha persones que essencialment miren de ser bona gent, més enllà de l'error humà, i n'hi ha que són uns bandarres de mena? Forma part del sistema de selecció natural, perquè són necessaris. Per què són necessaris els perquè dolents? Perquè si no fossin necessaris no hi serien, no hi hauria bons. O sigui, per contraposició... Només sí, per contraposició? Perquè la naturalesa és així. Però la naturalesa de qui està a favor? De ningú. I llavors què? Com t'has de plantejar la vida? La vida l'has de plantejar a nivell personal, amb el que tu saps, amb el que coneixes, amb el que aprens. Sobretot amb molta consciència. Però i el teu compromís amb la comunitat? Si tens consciència, tens compromís, perquè tens una activitat crítica.
Bueno, però hi ha gent que té consciència i són incapaços de comprometre's amb res. Sí, però no té consciència crítica, perquè no es compromet. No té consciència operativa. Molt bé. Això es pot resoldre a través de la formació o és un procés de maduració personal que només s'hi arriba amb molta voluntat i esforç i no tothom que vol? Després de tot. I perquè hi ha gent que amb molta voluntat i amb molt esforç acaba sent molt dolent. I Déu, amb tot això que hi fa? Com deia Laplace, no contemplo aquesta hipòtesi. Sí, ja, ja. Però per a alguns és important i no deixen de fer el que hem dit abans. Em sembla molt bé. I com ho encaixes? Jo ho encaixo tot. I nosaltres també. No, Eudald Carbonell, és ell que ens ha triat també aquests santos, I com li pots explicar la mort al teu fill? Aquesta és la gran pregunta, és la gran dificultat per un savi com tu. Jo penso que, com que la mort no l'entenem, només es pot explicar, i explicar-la és una forma de fer, educar a la gent per entendre que la mort és el més important de la vida. La mort, de fet, és el més important, però és el que acaba fent que la vida tingui sentit. Efectivament. Però d'entrada tens un nano molt petit, però és igual que sigui molt petit, que sigui molt petit ell, que siguem adolescents, joves, grans. Hi ha un moment que potser podem acceptar la mort, no? Assumir la mort. I jo ara pensava en Castellet, que fa pocs mesos era aquí, i clar, era abans de morir, i assumia que vindria la mort i que vingués aviat, perquè ja era això. Però com si tenim algun punt d'intern que ens hi fa revelar? No, hi ha un canvi. Quin canvi? Jo ara hi he canviat. Què has canviat, tu? No l'entenc, la mort. Intento estudiar i explicar els processos dels organismes vius, però he entès una cosa. Jo estic a dins del meu fill. Tu ets? Estic a dins del meu fill. Ets a dins del teu fill. I això és el que més t'emociona. Eudald Carbonell, que ara respira. D'alguna manera, quan tenim fills, perdurem en ells, no? És una manera de buscar una altra manera, la transcendència. És això, la transcendència, sí. Però i si no hi ha fills? Però fixa què t'he dit. Ets dins. Jo soc dins. Però després jo no hi seré. I ells tampoc estarà dins si es reprodueix d'un altre. O, això pel que respecta a la biologia, però a la cultura també pots estar dins. De fet, hi ha alguns científics que plantegen la reproducció també cultural, que la cultura socialitzada, els memes, la memesi plantesa, que també es transmet, com es transmeten els gens. Escolta, que abans ja m'ho has dit, que això de la felicitat ho hem portat malament molts anys, eh? Però si no hem vingut aquí a mirar també de ser una mica feliços, no sé si t'ho compro gaire, eh? Ja. Ja, vull dir que, esclar, després d'estudiar tants anys,
hauríem d'haver trobat una fórmula per aconseguir estones de més felicitat, però probablement, pessics de felicitat. Però probablement és per haver estudiat que no la trobes, no sé, també és una contradicció, no sé. Però estic molt interessant en la vida. Eh? Ah, sí? Per mi la vida és molt interessant. Què és el més interessant de la vida? Doncs conèixer i pensar. Què és el que atorga sentit a la vida? Conèixer i pensar. I les persones? És que si coneixes i penses, ets una persona. I persones que... Això deia, no, jo, Aristòtil, no? I persones que hagin estat clau a la teva vida? Moltes. Va, però poques algunes. Essencials. Essencials, essencials. La meva àvia, ja ho saps, sempre ho explico. No, t'ho van explicar. Explico contínuament, llavors em repeteixo com, com l'any. No, torna-m'ho a dir, torna-m'ho a dir. La meva àvia és persona essencial en el sentit de que des de molt jove et diuen que ets diferent i que has de ser diferent. I ho ets de diferent. El diu que, sempre també ho explico, que el gos fa cara de l'amo i l'amo cara del gos a la llarga. I el poder, alguna vegada, t'ha temptat? Sí, a mi m'agrada molt el poder, perquè poder vol dir poder, vol dir fer les coses, i per mi això és fonamental, influir, construir, però tal i com la gent entén el poder no m'interessa. I de tot el que ja has fet, que és molt, tinc aquí una llista de premis, de consecucions, tot allò que sempre llegim, de tot el que has fet, de què et sents més orgullós? Em sento orgullós d'haver-ho fet. I si tinguessis una segona oportunitat, què canviaries? Si tingués una segona oportunitat, no tornaria a fer res del que he fet. I què faries, llavors? No ho sé. Per què no faries res? Perquè ja t'ho saps. No ho sé. Precisament perquè no ho sé, no puc dir què faria. De què dependria? El que sí que sé és que no faria el que he fet. De què dependria? Què ho influiria? Res, que penso d'aquesta manera, perquè m'he fet gran. Olopte. Actuar socialment com a conseqüència d'una ideologia és el que ens porta a la pràctica política. Ara mateix, quan escric aquest llibre, la política està absolutament desprestigiada. Les enquestes que es fan a l'estat espanyol diuen que els polítics estan entre els 5 problemes més importants del país. Com a ciutadans, tots teníem entès que la política era la manera de representar-se socialment en un govern i com a conseqüència d'això de fer funcionar un estat. Ara cada vegada més això s'ha qüestionat. Les coses estan canviant. La desconfiança política és tan gran que el vot en blanc seria el tercer partit polític, si el computessin com a opció. A més, si hi afegim l'abstenció, ens adonem que hi ha, a més de desconfiança, desmotivació. I ara, doncs, fer política, què ha de ser? El que sabem és que la democràcia és el pitjor dels sistemes que s'han inventat, perquè va sortir en un moment on només tenien accés a la democràcia un petit fragment de la població. O sigui, té un error in vitro de naixement, no? Aquesta democràcia d'aquesta gent, dels grans pensadors que la van fer, mantenien fora els esclaus, mantenien fora les dones, mantenien fora... Per tant, la democràcia és el pitjor dels sistemes que podien créixer a les societats, i per tant això imparteix el que diuen molts, que és el millor dels sistemes. Això no vol dir que els altres siguin bons. Olopte, ja veus com són les coses. Tu i jo probablement tindrem doble nacionalitat si tot això tira endavant. Ara som a Catalunya. És més probable, però, que siguis tu qui la tinguis. Les coses sempre s'han de fer de manera seriosa i sense amenaces, si això és possible. Penso que uns i altres hem de tenir clar que les voluntats populars s'han d'acceptar i que això és el principi del respecte entre els humans. Una separació, si s'esdevé, sempre és molt dolorosa. Però quan és volguda perquè no es troben solucions, acaba sent la millor opció. Ara bé, sense insults, dialogant i sense trencar-se el cor. La base ha de ser l'acceptació social majoritària, tal com he dit. Estem parlant de la consulta. I com ho veus? Jo veig que es camina cap a un canvi, que Catalunya va fer la revolució comercial, Catalunya, la guerra dels remenses, l'estructura rural va guanyar la gent, que es va fer la revolució industrial, que s'està fent la revolució científico-tècnica, i aquest procés està acompanyat per un fet romàntic, per una quimera, que ara sembla una utopia realitzable, i que les classes mitjanes estan arruïnades, i per tant
hi ha Europa, la Unió Econòmica Europea, hi ha la OTAN, i que probablement la classe mitjana decideixi tirar endavant. Però tu penses que una Catalunya independent és un projecte que ha d'il·lusionar? És que si no il·lusionés, no hi hauria un 40 o un 50% de ciutadans de Catalunya que volgués un estat propi. I a tu t'il·lusiona? Jo sóc federalista, i tota la vida ho he set. Els comunistes som internacionalistes, sí. M'agrada molt perquè el president ja ho diu, interdependentistes, que arriba el sobiranisme perquè no veu cap més opció probable. Per tant, ara no hi ha més opció que aquesta? Jo penso que no hi ha més opció. I en Carbonell li parla al seu fill de com eliminar la pobresa, de què és la cooperació, sobre l'amistat. Una mica o una amiga que recordis, que t'hagi marcat. No en diré cap, ni en masses. Molts amics t'han acompanyat. Sobre el coneixement, que ens n'ha parlat molt. Sobre la ciència. La ciència ens ajuda a viure? Sí. Sobre el treball en equip, essencial. Jo ho he fet tota la vida. Parlo de coses que he fet. Sí. No de coses que no he fet. De la família. Sí, això ha estat per mi molt especial, perquè ha estat molt canviant i he passat molts alts i baixos. Els pares. Molt importants, encara que quan ets fill no ho saps. Ah, però quan ets pare te n'adones. Ja t'ho diuen els pares. Ara sí. Deus trobar que deus dir coses com les que deia el teu pare. Saps tothom, això. No. Bueno, no? Sí. Sí. Encara és massa petit el nen, ja veuràs quan creixi com et dius, però si això ho deia el meu pare, i pensava que no ho diria mai de la vida. No, això no dic que no ho digui. Els avis. Els avis molt especials. Els oncles. No essencials, però complementaris, sí. L'energia i el futur van plegats? Tot pot anar plegat. Hi haurà aliment per tothom? Hi haurà, si hi ha voluntat. Què passarà amb el clima? Doncs que estem influint que canviï. Viurem amb poca aigua? Estic mirant l'índex, eh? Viurem amb poca aigua? Viurem amb aigua perquè la farem. Néixer sempre s'ho valdrà? Sempre. Fer-se gran? També. I el sexe? Molt important. I la parla i el llenguatge? Això sí que és seminal. Sense llenguatge i parla no podríem humanitzar-nos. Estudiar? Sempre. Treballar? Sempre. Investigar? Més que mai i sempre. Socialitzar? Això és el més important de la història de la humanitat. Amb quina ideologia? En la ideologia que jo tinc, comunista. Fer política? Sí, sempre i quan es faci per la gent. Catalunya, regió, nació i estat. Catalunya sempre ha estat una nació. I quan serà estat? Quan la gent vulgui. Eudald Carbonell, ara, en el teu fill, li has de fer l'entrada a un diccionari biogràfic, autobiogràfic. Tens una línia i mitja. Què li poses? Que sigui feliç. Perquè el seu pare no ha conegut això, no ha sabut arribar-hi. Ell t'hi pot ajudar? Sí, però potser és massa tard. Dóna-li temps. Gràcies, Eudald. A vosaltres. Voi suonate amici cari, già che spendo i miei dollari, io mi voglio divertir. Il porrello presentavolo, son prontissimo a servir, son pronto.